Forget the haters, cause somebody love ya. Tomorrow I'm gonna see you with a big butt, shaking it like we are in a strips club. Remember only God could judge us. No, móvil. Forget the haters, cause somebody love ya. Yeah. Hola, Clàudia. Hola, Júlia. Benvinguts a un nou episodi del nostre podcast. Cada vegada hi ha més gent, per algun motiu, nova, amb aquest petit espai nostre. Primer de tot, volem comentar, això s'ho acudit a mi, perquè crec que és una bona idea. Tota la part de que està passant a Tarragona, de que estem tots completament confinats, i tota la part de València, no? Perquè, clar, aquí, molt d'esto, que sembla... Ara ha parat de ploure, però ens han avisat amb alertes i tot. Han anul·lat classes, però el que està passant aquí no té res a veure amb el que està passant a València, evidentment. I si podeu ajudar d'alguna forma, sisplau, feu. Han dit que ja el donar material està molt bé, però si podeu donar donacions econòmiques millor. A llocs segurs, sisplau. Exacte, és que hi ha molta estafa. Sí, a llocs segurs. I si voleu anar-hi, aneu a les zones que no tenen tanta gent, perquè hi ha moltes zones que estan rebent molta ajuda, com Paiporta, que clarament la necessiten, però hi ha altres zones que no estan rebent tanta ajuda, per tant, de fet, us deixaré una aplicació a baix on podeu entrar Periodisme. i buscar on hi ha més voluntaris, on menys, què necessiten a cada lloc, etc. Només volia això. No ha vingut abans, dic, mira, el podcast d'avui podem comentar perquè és bastant important i bastant d'última hora. I a més d'això, que ens han confinat demà a Tarragona, ens han confinat a casa, no hi ha ningú treballant, és com... Jo. Tu sí? Perquè som periodistes. Potser em confinen demà al matí, em diuen no vinguis, però pararem. Pues això. Pues avui parlarem de... Canviant de tal·li com també de tema, evidentment. Sí, perquè també una mica d'alegria. Exacte, una mica de distracció d'aquestes coses, que està molt bé mantenir-se informat, però tampoc que decaigui l'ànim, perquè després tot és un bucle, bàsicament. I avui parlarem del Winter Arc, que jo no sabia absolutament res de lo que era, així que us explicaré una mica de lo que és la Júlia. És un concepte que s'ha fet famós per TikTok, com absolutament tot actualment, sí. En el qual es tracta de que durant els mesos de winter, els mesos de Nadal, sobretot començant novembre, desembre, gener... Octubre, crec que és. Octubre? D'octubre a desembre, són 3 mesos. D'octubre, no, i també es pot allargar a gener, febrer, març comença ja a patinar una mica. En el qual és com una mica et tanques en tu mateixa, no amb la forma com dolenta de tancar-te, sinó et tanques en tu mateixa per centrar-te sobre si la teva vida que estàs vivint ara t'agrada, sobre quins són els objectius que vols tenir, sobre com millorar tu com a persona, etc. Introspecció. Introspecció totalment, sí. Donar-te aquests mesos per tu. Vale. Per després sortir a la primavera i a l'estiu amb una versió completament millorada, tant mentalment com físicament, com el que tu, els objectius que tu vulguis. Pues sí, em sembla bastant interessant aquest tema, principalment perquè jo opino que hi ha bastants moments d'aquests durant l'any. O sigui, cadascú se pren durant l'any diferents moments en els que diu faré un canvi a partir d'aquí, o vull que aquest dia tingui aquests objectius, saps? I és com, aquests 3 mesos, normalment, a mi van començar a sortir TikToks des que ho vaig parlar, perquè ens escolten, i ens han començat a sortir TikToks del pal 1 de l'1 d'octubre, tal, comença el Winter Arc, perquè són com a 3 mesos per començar com l'any següent sent millor, una millor versió de tu mateixa. Ja tinguent les rutines integrades, perquè duren 3 mesos, 21 dies. 21 dies, per tant, ja entres en una rutina integrada. I a més veus millores, perquè en 21 dies veus millores, llavors comences a veure millores a partir del mes i mig, o així, no sé, aproximadament. Per tant, estem parlant de que realment, si comenceu quan surti aquest programa, que és demà, perquè així la planificadores, veureu millores a finals d'any ja. Sí, més o menys. Sí, i ja tindreu una rutina integrada 100% perquè són 21 dies, això. El que diuen que és tard en fer una rutina. Llavors... O en treure's una rutina, però vull deixar de fumar. Exacte. Vull deixar de menjar, depèn de què. Sucre, jo què sé.
Sí, o dietes o merdes d'aquestes, això, i evidentment amb tota la informació que necessiteu de personal especialitzat, tampoc ens anem a passar aquí com a la No. quarantena i anem a atacar els nosaltres mateixos literalment amb rutines de la Patrick Jordan, no feu No. això. Bueno, si és O sigui, si és el que voleu sí, però no. no és molt saludable. No. I bàsicament això, que és com també, jo sento que és com una competició, en el sentit de que he vist molts TikToks comparant el Winter Arc amb les persones que comencen a fer això a principis d'any, en plan, els hi treureu avantatge, saps? Em sap greu, però completament. És com, per mi, realment l'any comença al setembre. Això ho vam parlar, crec. Vale, sí. Per mi l'any comença al setembre perquè és quan realment tornes com en el món laboral o al món estudiantil i per mi crec que entres en una rutina, per tant pots fer els canvis. A part de que, òbviament, comenceu com vulgueu. Evidentment. Però si comences ara, li portaràs avantatge al que comenci després, però això ja és una forma de lògica. Sí. Si jo començo a llegir aquest llibre ara i segueixo sent constant, quan tu comences al gener jo ja estaré per la meitat del llibre. Vale. No, sí, això ho entenc. Però és com... O sigui, tornem a tenir competicions pocs... O sigui, no sé si són pocs sanes realment, però és que depèn de... També com ho diguis, perquè la noia que està en plan, no sé què, tal, comenceu ara el Winter Arc, perquè és que així si te prendreu avantatge, saps? En plan, no és una competició entre nosaltres. A veure qui arriba a estar més d'esto, perquè això, en plan, és... Sí, és veritat que es crea una rutina en 21 dies, però no és fàcil deixar-la, perquè és molt còmode no fer absolutament res. Efectivament. És molt còmode. I si a més ens donen motius com, per exemple, tacar-nos a casa, tal no sé què, doncs és encara més còmode. Llavors és com... Sí, tu comences ara, però quan duraràs, saps? Si la teva meta és arribar a final d'any, també pot passar que a final d'any deixis de fer-ho, perquè has arribat a la teva meta i llavors sempre 3 mesos esto. El Winter Arc és més començar ara, arribar a final d'any i seguir. Home, espero. No? És una competició, sé com ho vas dir tu, només t'has de comparar amb tu mateix. Sí, això ho Has vaig de dir competir amb tu mateix. Ja està. Exacte. La versió que arribarà a desembre serà millor que la versió de setembre. La versió de setembre serà millor que la versió que eres al juliol. La del juliol probablement sigui millor a la que eres al febrer. O potser no, perquè has tingut una recaiguda amb algun tipus de cosa. Bueno, doncs no passa res. O també per períodes d'estancament, quan veus que ja has arribat al teu màxim potencial, que no crec que això pugui passar mai. Sincerament. En plan, sempre crec que pots aprendre coses noves i arribar i ser encara millor de l'anterior. No que sigui una mínima cosa, però és la sabidoria, saps? Perquè sempre estàs aprenent. Exacte. És un procés totalment no lineal, però sí que és ascendent. Siguis en la versió que siguis. Pues eso, que jo trobo bona idea començar. O al setembre. Trobo bona idea Començar entre el setembre i el desembre, aquest període de temps. Perquè crec que al gener tothom comença, per tant, crec que és molt fàcil motivar-te a començar, però tothom ho deixa. Al gimnàs, al gener hi ha una massa. Al setembre hi ha molta gent. Sí. Principis d'octubre, molta gent. Finals d'octubre, novembre i desembre, s'acaba. I de cop, gener, molta gent. Mitjans de febrer, molta gent. Després de febrer, març, abril, principis de maig, no hi ha ningú. Finals de maig i juny, tothom, una altra vegada, per l'operació bikini i aquestes merdes. Sí. Els biquinis són els que me menjo per sopar jo. Estic informat jo, perquè l'operació bikini un dia podem parlar, no sé una cosa tan absurda. Pues sí. Tan completament a veure, també podem parlar, en plan, vull dir, ens hem sentat molt en el Winter Arc, però sí que és veritat que hi ha diferents etapes en tot l'any en les quals és això, la gent se motive entre tot el col·lectiu de gimbros i de persones que no estan contents amb la seva vida i al final, és el que dic, arriben a un objectiu i diuen jo crec que ja estic bé, si me poso un petit, jo que sé, bajón en aquell moment, si no faig tanta intensitat tal no sé què, doncs evidentment baixarà, saps? I després hi ha la frustració tal no sé què i l'ecaruda. I també crec que, per exemple, l'operació bikini és molt amb l'objectiu d'agradar a l'altra gent. I quan estàs fent una cosa per agradar a l'altra gent, si de cop jo faig l'operació en bikini per agradar-li a en Manel, que a en Manel li és igual si jo faig l'operació bikini, a Manel no li agrado. En general. En general. O sigui... Quan vegi que estic fent l'operació en bikini i que a en Manel tampoc li agrada encara, diré, doncs la deixo. Bueno, però si l'estic fent per poder agradar-me a mi... I t'arribes a agradar... I m'arribo a agradar, o veig millores que m'estan agradant, seguiré. Exacte. I és com... És això, si t'agrades a tu mateix i saps que deixant aquesta
rutina o el que hagis de fer, no estem parlant només de gimnàs ni d'això, estem parlant també molt mentalment, s'ha de fer molt treball mental. Te continues agradant, és com, vale, doncs intentaré seguir amb això ni que sigui, per arribar a, en plan, continuar amb això, saps? Sí, això és un petit d'esto que he anat fent. Però sí que és veritat que l'operació bikini és una merda, en aquest aspecte, perquè, o sigui, els problemes alimenticis que porta l'operació bikini i els problemes de... no me'n recordo com es diu la malaltia aquesta d'obsessió amb el gimnàs. Busca-la, perquè si no estaré tota l'estona pensant-hi. Esto és el que estic fent. Que efectiva que és la Clàudia Balades. Estic mal en el gimnasio. Pigorexia. Això. Aquí. Vale, pues això, són aquestes... Sento que, en plan, a totes les èpoques de l'any hi ha alguna cosa diferent. Per començar. Perquè, claro, Sí. l'hivern... Ens ho inventem també per TikTok, és molt fàcil. Sí. Surt una dona que va al gimnàs, o ella, i diu Winter Art, i tots, vale, Winter Art. Sortirà al juny una dona que dirà Summer Art, vinga, I ja això és està. veritat, passa això res. és veritat. Lo del Winter va ser per la cara. O sigui, tenen una dona no a sé dir, com va sorgir. tenen unes avançades, no sé què, però és que això sempre m'ha sortit. Els últims 3 mesos de l'any, sempre que me comencen, si empiezas hoy, para diciembre verás los resultados. Bueno, potser ho hem de comprovar. Ja, però és que jo vaig començar fa 2 anys i estic quedant una mica igual, saps? Al final. No. I és com, per exemple, sí que és veritat que al setembre, com estoy motivada del palo, anem a fer-ho, no? Anem a treure bones notes, anem a seguir, tal. També t'he dit, són estàndards bastant alts i també s'ha d'acceptar les derrotes i els fracassos. O sigui, no us frustreu per això, perquè després ve l'ansietat i l'estrès que teniu un altre, a l'anterior podcast. Molt bona prova de confiança, Al final. I, pues eso, que tampoc cal... Tampoc hi hagi baixades. Després de la tormenta sempre viene el sol, no? L'arcoiris, o alguna cosa així. Sí. Vale. Crec que no era l'arcoiris, però ho he entès. Pues eso. Ara és que ho he vist que ho tenies aquí apuntat. ChatGPT. L'eina al nostre senyor amb el qual ens hem de graduar. Sí, que el meu títol anirà perdit. És broma, no el faig servir tant. El faig servir... Va molt bé, el de GPT, Per títols. per títols i perquè si tu no trobes informació li dius la pregunta, jo què sé, com va construir una mesa? T'ho diu i diu, vale, ara digue'm totes les webs on t'ho has trobat i busques les fonts d'informació. O si tu escrius un text i ja el tens tot escrit, li poses i li dius, millora'm-el. I te'l millora, però és la teva creació. En fi, no anava per aquí. ChatGPT, tu li dius on vols arribar a la teva vida molt detallat. Vull tenir tants fills, vull viure a tal lloc, vull tenir una professió que sigui aquesta, amb aquest horari, estar casada amb saber qui... Bueno, tampoc poseu noms, no seria creepy, poseu... Kipcorn, per exemple. D'acord? Vull dir, serà una mica complicat si de cop li dius que vols estar casada amb, jo què sé, Messi. Bueno, doncs està complicat. Vull tenir, jo què sé, cobrar tals diners... Li expliques la teva vida ideal. Vull tenir aquesta casa, vull... Poses tot. I ell et diu el que hauria... En plan, et fa un horari setmanal de què hauries de fer per arribar amb tants anys en aquesta vida que tu vols. També pot ser que ploris, perquè veuràs que o és molt difícil o no estàs fent absolutament res del que te posen allà, però adapta el que... Agafa-ho com a inspiració, no com a regla que has de seguir. Evidentment. També, si no és això que vols, sinó que dius, vale, jo per gener vull haver tingut aquests canvis. Que no han de ser físics, pot ser, vull haver llegit més, vull haver adquirit coneixements sobre el canvi climàtic, vull haver après a fer ganxet. Tu li poses tot el que vols haver après per un període de temps. I t'explica també, setmanalment, superdetallat, què hauries d'estar fent cada dia. I adaptes en els teus dies, perquè potser tens un treball, li poses, mira, jo estic en el treball de tal hora a tal hora, i de tal hora a tal hora faig classe, i de tal hora a tal hora vaig al gym. Ara, organitza-me. Amb el que et queda, organitza-me. O al gym el puc moure, mou-me'l com puguis, t'organitza. Clar, doncs em deia que m'havia d'anar a dormir a les 9 de la nit. Bueno, però és impossible. És completament impossible. Per aixecar-te a les? 7. No, a les 7 no. Abans, a les 5 del matinal li vaig dir. I per què t'has d'aixecar a les 5? El pensament que era això, bueno... Per la gent que me diu,
on penseu arribar, hauríeu de fer això, hauríeu de millorar... No, és que si no us donem compte estem en pijama, ho pengem a YouTube, fem pausa quan acaba la càmera a les 8:30 perquè hem de sopar. Som la fullisme No. en persona. No pretén arribar a cap tipus de públic en específic, la veritat. Només que és per mirar i dir, fuà, Que gràcies que era. bonic, que gràcies és. Sí, probablement això cap d'un any serà en plan, es posaran en privat els vídeos, segurament. O no, al final del dia, però per potser què? de cop seràs una psicòloga famosa, una periodista famosa i buscaran i sortirà això. Sortirà això, tan preciós i tan bonic. T'imagines que siguem polítiques i ens treuen aquests vídeos? Claro, llavors sí que se borren, com t'ho dic. Si no vol començar una carrera política, això es borra. Sí, Vale. evidentment. Imagina't d'aquí uns anys diguin... Clàudia, mira, una cosa que he de borrar tot, Que de repente soy presidenta del govern, disculpa, que te hemos tan poca antelacions que vols de borrar más perquè ja són les eleccions. Lo hem de borrar... Bueno, en fi. No sé què estàvem parlant, m'he oblidat. Ah, de ChatGPT i de WinterArc. En veritat, jo crec que podem tocar aquí, simplement i adeu. No. Això, el ChatGPT és una molt bona eina. Fa por, la verdad, perquè literalment també especialistes que te poden fer una rutina. Nutriòlegs te poden fer una rutina parlant físicament, evidentment. Psicòlegs te poden fer una rutina mental. Jo parlo de rutines de no alimentació i no rutines de psicologia. Vull dir, és una fucking IA. Tampoc, de cop diguis, fes-me el menú de no sé què. Segurament, no dic que te'l faci bé, perquè és que és una intel·ligència artificial, no és un humà. No t'està veient. Exacte, llavors, està bé per començar, per mirar a veure què tal, perquè com la Júlia tampoc no has de seguir gaire o sí que no has de seguir-li. Vale. Però vull dir, va dir que em despertés a les 5 al matí, però clarament no anava a seguir-ho. És verdad, és verdad, és verdad. És que abans això em dic, no. Disculpa'm. No passarà. I, a veure, tinc apuntat que què opinem sobre això i també tot el... L'opinió ja l'hem donat. Sí, exacte. Tota la part que mental, física i espiritual. O sigui, hi ha aquestes... Crec que són aquestes com a 3 grans àrees, el triangle, o sigui, Maslow, la piràmide de Maslow, que és la cosa també superxula, la psicologia superxula, que bàsicament és arribar fins a la teva màxim potencial, que és l'auto no sé què. I crec que són aquestes 3 els principals pilars de tot el desenvolupament humà. El mental, el físic i l'espiritual. I com això afecta en el WinterArc? Exacte. O sigui, per arribar a aquesta perfecció vital, crec que s'han de tenir aquestes 3 àrees molt clares. I el WinterArc suposo que, com que has de tenir la millor versió de tu mateix, en teoria, no? Que és el que pretén i busque, doncs crec que són les 3 principals àrees en les que la gent es centra. Completament d'acord. Jo faig O social. Educació, també. Educació, mental. Però crec que sí, pot entrar al mental. I espiritual, potser... És més com te sents, introspecció, introspecció, exacte, Total. perquè hi ha gent que és espiritual. Doncs sí, 100%. Podem dir que així com a... Ah, no sé si volia dir alguna cosa. No, no dicis. Podem dir com els nostres 3 objectius del WinterArc. Vale. Del nostre WinterArc. Tu tens algun en ment? No. Ja, és que ella va. Jo crec que, o sigui, serien els 3 objectius, vale. Vale, un físic, per dir-ho quasi... Vale, sí, un físic, un educatiu, entre cometes, i un espiritual, que seria més introspecció. També afegiria social? Sí, bueno, afegiria social sí, no esteu contents amb la vostra vida social, però normalment pues, és com amics, però això també és més mental. Però, bueno, aquests 3 són els principals. Vale. Jo, mental o educatiu seria, pues, evidentment, treballar amb bones notes, no? O sigui, com a objectiu així més específic, treure una matrícula a alguna assignatura. Tinc 11 aquest any, així que espero que alguna de les 11 pugui aconseguir-ho. Després, a nivell físic, és aconseguir veure objectius al gimnàs, o sigui, veient que no és inútil el que estic fent. No és el que estàs fent. Al gimnàs. Què? Que te nota... Ja, però, saps? En plan, la típica dismorfia, pues que se noti, saps? Bàsicament. O que... No, al revés, que no hi hagi aquests altibajos al mes. Sempre hi ha altibajos, saps? Intentar... Mentals. Físics. Vale. Tu te veus i és com que intentis estar més o menys equilibrat. Això ja és anant al tema, però jo crec que els altibaixos que sentim les persones que anem al gimnàs són completament mentals.
el teu cos sempre està anant a millor si estàs anant al gimnàs. Bueno, claro, És és més mental. completament mental. Però entenc el que vols dir, veure, o sigui, sí, tipo que... arribar al punt de dir, no, que veig el canvi. Exacte. I mental, pues... No, has dit mental, Mira, queda espiritual. Espiritual, que és introspectiu, que bàsicament seria, pues... No sé, a mirar l'autoestima, a lo millor. I algun, jo què sé, sí, pues arribar a mirar l'autoestima. Crec que són les principals. Jo crec que et copio completament el físic, resultats en el gimnàs, 100%. Mental crec que diria, per no dir el mateix que tu, que òbviament tothom va trobar bones notes, diria que en el diari, com aprendre molt. I després, espiritual i introspecció, fer molt de journaling, perquè ho he deixat una mica apartat. A vegades sento que parlo molt fluix, tenen totalment la raó. Sí. Fer més journaling. M'agrada molt el journaling, un dia podem parlar de fer journaling, però últimament, com que tinc tantes coses a fer, és el que menys penso. És molt important fer journaling, en plan, un incís. És una de les autoteràpies més importants i més útils que trobareu. I aneu a un psicòleg i no us diu ni que sigui una vegada de fer aquest journaling, ni que sigui una mica d'introspecció i escriure el que esteu pensant, és un mal psicòleg o terapeuta. De fet, en el pròxim capítol parlarem de journaling. Vale, perfecte, això ja tenim tot per la setmana que ve. Això m'agradaria. Stay tuned. I ja està, no? Ara sí? Sí. Vale. Doncs a baix us deixem totes les nostres llocs on ens podeu seguir. Aquest programa, aquest episodi està amb àudio a Spotify, vídeo a YouTube. Vídeo també està a Spotify. A Spotify també. Ens podeu seguir a Instagram, on pengem entre res i menys, i ens podeu penjar a TikTok, on tenim vídeos siguin molt graciosos i que hauríem de començar a activar bastant més. Sí, això m'encarrego jo, que soc la personal manager. Tot el d'Instagram que veieu és meu ara. Però bueno, sí, això no ens enfadem normalment. No. Un petonet? Que vagi molt bé. Ens veiem. Forget the haters, que somebody loves ya. Ja, mira. Forget the haters, que somebody love ya.